escola de bruixes. Quimonos, pantalons curts i l'època de plenitud. Ara, Sae. D'acord. Ei, més cap aquí. Perdó. Aquí? Sí. Li poso? Sí, però a poc. Sí, esclar. Molt bé. Aquí. Sí. Així? Sí. Nanaka! Que mal! Aguanta! Que pesa molt! Perdona! Ja ho sé, vaig a buscar la llista d'alumnes i el calendari de classe. No te'n vagis, ajuda'm! Torna de seguida! Hola, Miki. El segon trimestre sempre és una mica trist. Després de la setmana cultural ja no hi ha res especial. Només tenim els exàmens parcials. I encara falta molt perquè torni el Nadal. Aquí tenim la llista. Som-hi, la Nanaka m'està esperant. Sawanoguchi, Digui'm, reparteix aquests fulls i també vull que tornis les llibretes a tothom. com diu? I una altra cosa, has d'informar a tots els teus companys que suspenem la 5a classe. Sí. Ai, perdona, em deixes passar, sisplau? Sí, esclar. Haig de repartir tots els fulls i les llibretes i... Sawanoguchi. Ho sento, perdoni. Primer repartiré els fulls i després les llibretes. Ja sé que se suspenen les classes fins a la 5a. Ai, potser no era així. No, senyoreta, no era així. Ui, adeu i perdó una altra vegada. No l'has vist? Aquí? Fa un moment he vist la persona que anava disfressada d'Alícia en el País de les Meravelles l'altre dia. Qui deu ser? Calma't, no sé de què em parles. Fal de mi, ser moca. Moca, com era? Fal de mi, ser moca. Vida. Sí, esclar, ser moca vida. Sí, gràcies. De res, home, de res. Perdona que hagi entrat. No sabia que... Però és el lavabo d'homes. Au, va, Takeo, digues, quin dels dos t'ha caigut? El paper higiènic d'or o el de plata? Digues la veritat. No, cap dels dos. Pel tac d'aspre que tenia, jo diria que era un d'aquells papers higiènics reciclats. Molt bé. Com que veig que ets honrat, et regalo tot el paper. No ho facis! Encara que siguem en un lavabo, això no ho pots fer! Què és aquest soroll? Què? Com? Mira, Nanaka, és més o menys així. La reconeixes? Com vols que reconegui algú a partir d'aquest dibuix tan dolent? Doncs s'hi assembla molt. Anava amb uniforme com nosaltres? Toma, classe. Em sembla que sí. Ja és hora, Doncs, de nois. quin curs és? No te'n recordes del color de les... Ai, no m'hi he fixat, però... Sae! T'asseguro que l'he vist. No ho he somiat ni tampoc m'ho he imaginat. T'ho prometo. Per què t'hi capfiques tant? Doncs perquè... Bé, no ho sé. Què has dit? No res, estava distreta. Ostres, sempre em fas perdre molt el temps. És allà! Nanaka, no ho he somiat. És real, existeix, mira! És allà! On és? Mira, allà! Doncs jo no la veig. Aquesta és la Kane. Arriba tard a classe i el professor l'està esbroncant. No m'estranya. No et parlo de la Kane. És la noia dels pantalons curts, mira! Què? Que no veus que és un noi? Et pensaves que era una noia? Ara no n'estic segura, com que porta pantalons curts. Amb aquest dibuix potser el reconeixeràs. Mira-te'l bé. El coneixes? Ho sento, però estic mig adormida encara.
I va al nostre curs? Ha de ser de la teva classe. Et diu res, aquesta cara? No, aquest dibuix no em recorda ningú. Però ho puc preguntar a les meves companyes. És molt bufó i segur que el coneixen. No cal, Akane. Per què no? No t'interessava tant? Sí, però tampoc és tan important. Doncs tal com en parlaves abans, semblava que sí que era important. Ets la Kane Aikawa? El professor vol parlar amb tu. Diu que t'espera a la sala de professors. Moltes gràcies. De res. Qui pot ser? Caram, el trobo molt guapo. És un noi, oi? A veure si saps qui sóc. Ei, Takeo, què et passa? Ja no és jo. Escolta, tu creus en Déu? En Déu? Sí, he conegut Déu al lavabo. En Takeo s'ha tornat boig. Potser és perquè no li dono prou amor? No és això. El reconeixes? Saps qui és? A veure, em sembla que... Ja fa temps que ve. Jo diria que és nou. No, em sembla que no. Ha vingut tot el curs? Crec que sí. Ara, que jo no m'hi fixo gaire en aquestes coses de l'escola. Vols que li pregunti? És igual. No cal. Com que no cal? Moltes gràcies, Akane. Espera, Sae! Segur que no vols que li pregunti? Després te'n penediràs. Escolta, Sae, per... Sempre és millor que mantenir el dubte. Sí, però li pregunto. No! És que pensant-ho bé... Ai, perdona, t'has fet mal, Nanaka? No s'hi amoïni. I perdoni les molèsties. Ara no sé si donar-li les gràcies o no. De què parles? Què? Estàs bé? Aquesta pregunta sola fa que em senti malament. Doncs així no t'ho pregunto. Això em sembla millor. Tu et dius Gina, oi que sí? Et puc demanar un favor? Ara no et moguis. Doncs no està gens malament. Perdona, no m'interpretis malament. Per què? Per res, a mi em sembla perfecte. Escolta, Gina, em pots fer un altre favor? Sae, encara no estàs? No, però em falta poc. Au, afanya't. Nanaka, ja estic. Ja ha marxat? Tot per culpa teva. Has trigat massa. Quina llàstima. Tranquil·les, jo sé on és. El voleu veure? Però això és... I dius que és actor? Sae, Nanaka! Ens hauríem d'afanyar una mica. Hola, senyor Ambe. Hola, Kane, m'alegro de veure't. Moltes gràcies. Senyor Ambe, he portat unes amigues. No sé si encaixen prou bé, però ho podem provar. Us podeu canviar aquí, però afanyeu-vos, que és tard. Canviar-nos? Tranquil·les, noies, els de vestuari us ajudaran. Perdoni, no ho dic per això. Ambe, ja ha arribat la senyora Mano. Ja vinc! Molta sort, noies. I ara per què ens desitja sort? No ho sé. Ja m'encarrego jo de tot. Vinga! Però, Akane! Molta sort, noies! Oh!
Nanaka, no m'havia posat mai un quimono d'aquests. I què passa si l'embruto? Segur que aquesta gent s'enfadarà, oi? Es pot saber què passa i què hi fem aquí? És que... On és aquell noi misteriós? D'això jo no en tinc ni idea. Tot això no té cap sentit. Que es presenta la filla. Doncs sí, això diuen. De veritat? Així ho tenim clar. I qui és la filla? Perdoneu, em podeu dir què hi fem aquí? No sabeu contestar o què? Perdoneu que us hàgim fet esperar. Sisplau, que les aspirants pugin a l'escenari immediatament. Ha dit aspirants? L'escenari? Però què és això? Mira, aquella noia és una model famosa. Segur que és ella. La Kane ens ha enganyat. Tranquil·la, dona. Ni tranquil·la ni res. No li perdono. Sí, tot això, la veritat és que és molt estrany. Sí, i no m'agrada gens. Ei, escolteu. Sou la Nanaka i la Sae, oi que sí? Sí, bona tarda. Hola. Sort, noies. Gràcies. Escolti, però... Vostè és... És una d'aquestes, la filla? No s'assemblen gens. Però gens, Encara tenim possibilitats. I tant. Gràcies a totes per haver vingut. Ara començarem la selecció d'actrius per la pel·lícula protagonitzada per la Zusa Amano, l'època de plenitud. Sou candidates a fer el paper de Reiko Mitsui. Ho sento, però la que realment val per aquestes coses és la Nanaka. Comparada amb ella, jo no valc res. És que mai no sé què dir. Deixa-ho estar. Gràcies, Sae. Perdó, ho sento molt i molt de gust de conèixer-la. Moltes felicitats. Està actuant o és així? Tindria molt d'èxit en un programa d'humor. Ho has fet fatal. Tan malament ho he fet? Pitjor impossible. Que entri la pròxima aspirant. Que estrany, segur que tu ets l'última? Sí. Em dic Akane Aikawa. Com dius? Perdoni, però és que avui tinc molta feina. Però com pot ser, mare, que no em coneguis? És ella? Segur que és aquesta? Jo què sé. No ho crec. Quina casualitat més gran, oi? Aquesta noia es diu igual que la Kane. Però que ets burra o què? Per què ho dius? Tot això ho ha organitzat ella mateixa. N'estàs segura? Però ara és igual. Nosaltres tenim més proves. Què? Més proves de què? Que no ho has sentit. Ens han dit que ara haurem de llegir un tros de guió. A mi em va semblar interessant convidar la Kane, perquè sempre he pensat que és una noia que té molt de talent. No és veritat. De fet, li vaig insistir molt perquè es presentés a la prova. Ah, sí? Però de debò que encara no puc entendre com ha aconseguit escapar-se. Se n'ha anat sense que ens n'adonéssim. I ara què fem amb la seva doble? La desestimem? A mi és la que m'agrada més. Que continuï les proves amb el nom de la meva filla. La prova de veu m'ha anat molt malament. Nanaka? Perdona per haver-te ficat en aquest embolic. Tot em surt malament, no sé ni per què he vingut. Jo ja ho sabia, que em sortiria malament. Per què he hagut de venir?
Has vingut per conèixer-me. On sóc? No, ara hauries de dir ostres. No ho entenc, com pot ser? No, ara has de dir què ha passat. Oh! Però si aquesta és la Cane. Perdona, però... Amb aquest vestit no puc anar al lavabo d'homes. No, esclar, si tens raó. Perdona, surto de seguida. No pateixis, per mi no passa res. Ja has acabat les proves? Què hi fas aquí? És que m'he escapat. Per què? Vine amb mi, Sae. Deixa... Escolta'm bé, ara tu hauries de dir... Què me'n pots dir, mare, d'aquell assumpte? Per què no calles d'una vegada, Reiko? Tu hauries de complir la teva promesa. Oh, han intercanviat els papers. No tinguis tanta pressa. Creus que no puc decidir el meu futur jo soleta? Però és que... Què has dit, Reiko? N'estic farta. Me'n vaig de casa per sempre. No em penses aturar? Akane, no ets prou professional. Fins que el director no digui talleu, les actrius han de continuar amb el seu paper. Mireu, és que jo no sóc actriu. Amb mi perdeu el temps. No pot marxar. Espera! Un moment! Espera! Sóc en Yurika Jinno. Em pots dir Yurika. Però... Res de pros. No m'agrada sentir que sempre dubtes. Perdona. I tampoc no m'agrada que sempre demanis perdó. Que plores? Estàs enfadada? No. Somriu. Que somriguis. No m'agrada gens veure't trista. Però, Gino, ara me n'haig d'anar. Yurika. No, Gino, és que, de veritat que... Yurika. Era broma. Ja pots marxar. Espera. Abans d'anar-te'n et vull dir una cosa. T'estimo, Sae. A mi? Sae! Afanya't! Què hi fas aquí? Ràpid! Tothom t'espera! Escolta, Miki, se m'ha declarat un noi. Ha dit que m'estimava i m'ha abraçat. Què puc fer? Ha dit que m'estimava, ha dit que m'estimava. I ara què haig de fer? No sé què puc fer. L'afortunada que ha sigut seleccionada per fer el paper de Reiko Mitsui és... Cansa molt portar un quimono com aquell. La noia que ha aconseguit el paper segur que és bona de veritat. Jo no he pensat en cap moment que em poguessin escollir a mi per fer aquell paper. Quina barra que té la Cane. On es deu haver ficat? A més, a sobre que ens ha enganyat amb tot allò de la prova, nosaltres no hem pogut ni parlar amb ell. Què? Sí, què dius? És igual, vull dir que no passa res. Bé, tant és això. Sae, t'he dit un munt de vegades que quan parles amb mi, parles clar. Em sents, oi? Sí, perdona.
Trobo que estàs molt estranya. Estàs refredada? Tranquil·la, no t'ho encomanaré. És que no ho permetré, perquè no puc. Perquè ets actriu, oi que sí?